L'Acadèmia de la Llengua ha escollit la paraula polarització com la paraula del 2023. Crispació, enfrontament, desacord... La polarització no porta res en política, perquè vol dir fer-la en negatiu. Per això aquesta no ha estat mai la nostra paraula. A Igualada nosaltres fem política en positiu. No vol dir política fàcil, vol dir política útil. La que busca acords, la que fa possible projectes i la que vol millorar la ciutat. La que té un impacte real a la vida de les persones. En política cal prendre decisions, de vegades difícils, assumint el desgast, però que cal fer per avançar. Perquè la política que realment és un servei públic és la política útil. Per un 2024, sempre en positiu, sempre amb la gent, sempre a peu de carrer, sempre a tots els barris, sempre a Igualada.